puedes marcar el orden. Y Viane. Eso espérate que estoy... Pero tú cómo te... No, Ricardo, que no hago para la Babylon only want to be war. Babylon no want the youth to shine like stars. Put away the weapons, yeah. We no really weapon where them depend, yeah. Babylon only want to be war. De portar l'institut és una cosa que entre tots i totes hem de mantenir, és la qualitat del factor humà que avui de molt la gent que hi som. Per tant, independentment de qui en un futur immediat o més o menys llunyà dirigisca el centre, hem de tenir clar que en l'ADN, com se sol dir, en l'essència del Ferrer i Guàrdia ha de quedar ben clara el compromís per una educació lliure, per una educació de qualitat, per una estima per la pròpia llengua, pel propi país, un ensenyament arrelat que forma ciutadans crítics responsables. Jo crec que avui heu donat una lliçó, esteu donant-la, sobretot parlo ara dels alumnes i les alumnes, l'esteu donant durant tot el curs, fins i tot davant de gent una miqueta incrèdula com lliçó, perquè si a mi em va estar bé... Hi haurà més portes obertes, una volta obertes les portes no les hem de tancar, hem de continuar obrint-les i fer de l'institut la casa de tots. Quan el magnífic grup que avui actuarà començar a fer uns efectes especials. Són els nostres alumnes, magnífics alumnes, i tenen com a nom professionada i amb vosaltres Tràfic de Suor.